Obrim ara, doncs, tot el bloc següent d'aquest cardem informatiu que, com podeu suposar, anirà gairebé tot íntegrament dedicat a activitats i a actes nadalencs. Comencem, doncs, amb els pastorets, potser la representació per antonomàcia del Nadal. Encara sou a temps de veure'n dues de representacions dels pastorets d'aquest any que ha preparat el grup ATAC, que es tracta de l'obra L'estrella de Nadal, un muntatge amb els típics i entranyables personatges nadalencs. És esperar que li passi la sort. En Jaret, un pastor eixerit i treballador, i en Benjamí, un altre pastor també molt eixerit però una mica cançoner, són els protagonistes de l'estrella de Nadal. Els pastorets que aquest any, igual que l'any passat, l'ATAC presenta en versió de Josep Tàpies i Rafael Anglada. El dia de l'estrena, dimecres 25, el Teatre Esbarjo estava ple gairebé a vessar de pares, avis, amics i tiets dels 24 actors que participen a l'obra. Durant pràcticament les dues hores que dura l'estrella de Nadal, el públic va participar d'un espectacle interactiu que promou l'intercanvi continuat de preguntes i respostes entre actors i espectadors. Es tracta, segons l'ATAC, d'una versió dels pastorets molt divertida i destinada a un públic de totes les edats. És bastant diferent de les altres perquè és molt per nens i això, i els nanos participen molt. I, bueno, no sé avui perquè amb els fotos no es veu, però a vegades venen allò a peu de l'escenari i dic «Aquí està el dimoni amagat, no sé què». I no són els tradicionals, però els nanos s'ho passen molt bé. Per això els hem fet altre cop. Que vinguin i que portin la canalla, que s'ho passaran molt bé, però que també vinguin els grans, que també és per totes les edats, això. En l'espectacle participen actors de totes les edats. Els papers principals se'ls enduen aquells amb més experiència. El grup dels petits omple els papers de farciment. 15 pastorets i pastoretes, el més petit té 7 anys, participen a l'estrella de Nadal. Hi ha qui és la primera vegada que treballa en aquesta representació. Hi ha qui passa més i menys nervis, i també hi ha a qui li agradaria haver tingut més temps per assajar. A veure, quin paper feu vosaltres? Jo de pastor. I què més? I ja està. I ja està, però ja que feu de pastor i que teniu doble paper, perquè també feu d'escolanet o d'àngel. Sí. Què feu? D'àngel. Bueno, no, no és d'àngel, és la que acompanya la núvia, la verge. És la primera vegada que feu els pastorets? Jo sí. I què t'ha semblat? És difícil? No. Depèn de si t'estudies el paper o no, i si fas molt paper o poc. Clar. Heu hagut d'assajar moltes vegades per aquest espectacle? Aquest any hem assajat poquetes, però... Tres. Són durs els assajos? Què destacaríeu? No. Ens ho prenem molt a... O sigui, que veniu aquí i passeu-vos-ho bé? No. No? Passeu-vos-ho bé fent teatre. Ui, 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 ui. Repetireu l'any que ve després d'aquesta experiència? Sí, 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 sí. Molt bé, doncs ara, oi que heu cantat una Nadala dalt de l'escenari? Sí. Doncs per què no canteu una Nadala per Tele Cardedeu? Va, un, sí, vinga. Un, dos i tres. A bailar, tiene plan, se da, a bailar, se da, a bailar, se da, a bailar, se da, a bailar, se da, Gaia Punzella, Gaia Punzella. Els pastorets no serien res sense àngel ni dimoni. A l'estrella de Nadal, en Banyet és un dimoni una mica peculiar. Té mala sort i ha de sortir més d'una vegada amb la cua o entre cames. L'enginy dels pastorets sol sortir vencedor cada vegada que es troben i quan en Banyet intenta fer alguna malifeta. Mala sort, mala llet, mal humor, té moltes males coses. I ens ha de fer diable i atascau, és el paper menys agraït potser de l'obra? Home, és el menys agraït, però el més sol·licitat, no? Com es veu per aquí, tota la quitxella per darrere. Un diable una mica pallasso. Massa, un pèl massa pallasso. Pallasso, tonto, com diria qualsevol, no sé, una barreja. Com animaries a la gent a venir-vos a veure? Com animaria la gent a... Pues, bla, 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 si no veniu, us ficaré l'olla, bla! L'estrella de Nadal encara es representarà els dies 1 i 6 de gener a les 7 de la tarda a l'Esbarjo. Doncs recordeu que si no voleu que us posin a l'olla, doncs heu d'aprofitar aquestes dues representacions que encara queden de l'estrella de Nadal. I un altre acte nadalenc, en aquest cas no tradicional, perquè és una nova iniciativa que s'ha engegat justament aquest any. Es tractava
d'una original cantada de Nadales que va tenir lloc dissabte a Sant Corneli. Els cantants, la coral, estava formada per representants de diverses entitats del poble. Un bon nombre de cardedeuencs va dirigir-se dissabte al vespre a la plaça Sant Corneli. Alguns per cantar Nadales i d'altres per escoltar-les i aplaudir-les. I és que les entitats de Cardedeu van organitzar un acte on els components de les entitats havien de cantar Nadales. La idea va sorgir en una de les reunions que fan les entitats, però finalment només van participar en aquest acte la coral, l'agrupació sardanista i l'ATAC. Es van cantar Nadales de tot tipus, des de les tradicionals, com les figures del pessebre, fins a les Nadales escrites expressament per l'ocasió i que desitjaven bones festes a tothom o que reivindicaven un tracte millor. Ara bé, no només les lletres de les cançons eren divertides, la posada en escena també era impactant. Un vestuari especial o una manera diferent de cantar les Nadales van fer més amena la cantada. Ni el fred, i recordem que dissabte en feia molt, no va deslluir l'acte. Guants, bufandes i uns bons abrics van servir per protegir-se del fred i poder escoltar les cançons. Tothom es va divertir i fins i tot es van demanar que es repetissin algunes Nadales.